assentats perquè està fent un superdia a Barcelona amb un sol espaterrant que ens està tocant. Però vaja, crec que serà una bona ocasió de veure cuina en directe i per tant moltes gràcies també per ser aquí a compartir avui el Clínic Obert amb nosaltres. Bueno, benvinguts a l'espai d'alimentació saludable del Clínic Obert. Avui podrem gaudir, com us deia, de cuina en directe, de la mà de grans cuiners i cuineres, la majoria d'ells veïns propers al nostre hospital. I bé, per què fem aquest espai? Fem aquest espai doncs, perquè l'alimentació juga un paper fonamental en la salut i per això en volem parlar. Jo crec que no podia faltar un espai dedicat a l'alimentació. Bueno, per començar, m'acompanya la doctora Anna García, cap del Servei de Cardiologia de l'Hospital Clínic Barcelona. Bon dia, doctora. Bon dia, Cristina. A l'Anna li volem fer diferents preguntes. Primer de tot, per què és important cuidar l'alimentació? En el teu cas, tu que ets expert en el risc cardiovascular, no? En tot el que és el cor, una miqueta per què és important l'alimentació? Cuidar-la, vaja. Bueno, la alimentación es clave, sobre todo para tener un envejecimiento y un desarrollo saludable. Cada vez vemos que la edad cronológica y la edad biológica muchas veces no coinciden y una persona puede llegar a los 80, 90 años con una gran salud si se ha cuidado desde muy pequeño. Y lo contrario, una persona puede llegar con graves problemas de salud crónicos en edades relativamente tempranas porque no se ha cuidado. ¿Y cómo cuidarnos? La alimentación junto con la actividad física y probablemente el sueño, tener un descanso apropiado, son claves para este desarrollo y envejecer saludable. Y lo tenemos que implementar desde muy chiquititos. Realmente esos hábitos saludables, lo ideal es enseñar a los peques desde que tienen 4 o 5 años a adquirir esos hábitos de alimentación saludables. Avui farem tot de receptes saludables, això ja us ho avanço. I, bueno, ja veieu la de parellada aquí darrere, que ja està començant a fer feina, llavors ja ens posarem amb ella i que ens expliqui exactament què farà avui. Però, d'altra banda, doctora, el nostre cor agraeix, no?, en general, que mengem sa. Efectivamente, nuestro cuerpo, si nosotros comemos sano, y ese sano, como veremos, es sobre todo centrado en frutas, en verduras, en alimentos, digamos, no procesados. Esto hace que el cuerpo funcione de una forma regular, de una forma sencilla, sin estar forzado. Sin embargo, si nosotros comemos otro tipo de alimentos procesados, alimentos pues, con alta carga de glucosa o de colesterol, esto hace que va forzado. Si ocurre un día, no pasa nada, pero si esto ocurre cada día desde muy pequeñitos, esto va desarrollando problemas. Estos problemas fundamentalmente son la hipertensión arterial, la resistencia a la insulina, que es la fase previa a la diabetes, el aumento de colesterol, la obesidad, y todo eso va a condicionar factores de riesgos, muchos de ellos cardiovasculares, que como sabéis es la causa más importante de morbimortalidad de nuestro medio. Per tant, galetes, embotits, això, algun dia, però poquet, no? Efectivamente, esa es la idea. Algún día, si algún día lo tomamos, no, no pasa nada, pero evitar que eso sea, digamos, la tónica diaria, porque si no, eso incrementa mucho los azúcares y el colesterol y como sabéis esa va a ser la base de lo que llamamos aterosclerosis, es decir, el depósito de placas de colesterol en nuestras arterias, que es el mecanismo fundamental de la mayoría de las enfermedades cardiovasculares. Doncs moltes gràcies, doctora. Avui l'Ada ens prepara una recepta amb verdures, que és com l'excusa perfecta doncs, per dir que no en mengem, doncs avui l'Ada ens fa una recepta per no tenir aquesta excusa. Bona idea, no? Me parece una fantástica idea y además seguro, estoy convencida de que veremos cómo con verduras podemos hacer platos exquisitos. Y es que las recomendaciones actuales, que esto viene mucho del plato único de Harvard, no sé si lo conocéis, en los que la mitad de nuestro consumo, de nuestro plato, han de ser frutas y verduras. Y yo creo que tenemos un día y una ocasión excelente para que Ana nos enseñe cómo cocinar con verduras y cuando lo probéis, realmente es muchísimo mejor que cualquier hamburguesa o perrito caliente, vamos. Voy a hacer una hamburguesa, ¿eh? Farà una hamburguesa. Bueno, exacte, Ada, explica'ns què ens faràs avui. Hola, molt bon dia. Moltíssimes gràcies per deixar-me participar en el Clínic Obert. Em fa una il·lusió enorme i, sobretot, entre altres coses,
a banda de la iniciativa, perquè som veïns i el Clínic és casa, no? És casa meva. Bueno, el Clínic és casa vostra, o sigui, Sant Prunian és casa vostra. Espera, que m'estic fent un lío, però bueno, hem quedat clars, no? I d'altra banda, doncs, bueno, fa un dia estupendo, no ens queixem del sol, vale? No ens queixem, que és el primer dia d'estiu. Esteu fent aquí un sunbathing, que vol dir que preneu el sol, o sigui que estigui, que estupendo, perquè el sol també és vida, també és salut. Amb mesura, igual que els aliments, tot és amb mesura. En mesura, el verí és la dosis, deia Paracels. Per tant, sí, hamburgueses també, galetes també, i xurros amb xocolata amb la teva àvia un dia de tant en tant és meravellós, o amb el teu net. ¿Vale? Per tant, sí que hem de deixar entrar els aliments, però sempre molt mesurats. En canvi, les fruites i les verdures, com deia la doctora, avanti, que fa baixada i tot el que vulgueu. Han d'estar presents, de fet, cada dia i amb abundància. La manera de presentar-les ja és fonamental i hem d'intentar entusiasmar els més petits també amb aquest ogre verd, que cada vegada que veuen una verdura els agafa una mena de ganes de fugir d'aquella taula. Doncs avui intentarem que els petits també gaudeixin amb aquestes verdures, que són molt divertides. És una recepta que jo faig moltíssimes vegades perquè és superfàcil, superbona i ja us dic, entusiasma a tots els públics i també és un bon aperitiu i gairebé m'atreviria a dir que és un bon snack de mig matí. Un dels problemes que tenim a l'hora d'alimentar-nos de manera saludable sempre són els snacks. Quan tenim aquell cuc a les 12 del migdia, a les 11 i mitja, hosti, què mengem? Perdoneu per la paraulota, però és així. Tens tanta gana que et poses de mal humor i dius, què menjo, què menjo, què menjo? Què puc menjar? I què? Aquest és el moment crític, el moment de caure de quatre grapes en allò que la doctora ens ha alertat de que no ha de ser habitual a les nostres dietes, que són els processats. Uns palitos de... Bueno, palitos encara, però uns xips de no sé què, que si uns no sé què de no sé quantos, que si una bossa de tal. I, per tant, aquest és el moment de tenir palitos de pastanaga a la nevera. Per tant, els tens ja preparats, no et farà mandra, no perdràs ni un moment i tindràs una sensació de sacietat i de sabor, i a més com que són llargs, tenen una masticació lenta, al ser crus, clac, clac, vas mastegant, tens l'entreteniment assegurat i el temps necessari perquè se't passi aquest desig imminent. Bueno, jo, com us dic, vaig al tema, avui us faré una recepta que tant pot ser per un entrant, com pot ser un snack, dubto que us feu un snack així de complicat, però bueno, deixem-ho com que tot és possible, com un pica-pica divertit amb els amics un vespre, i avui que és Eurovisió, ja teniu el pica-pica ideal! Aquest vespre tothom a preparar-se aquestes mini hamburgueses, ovnis, ja li buscarem el nom, cadascú que posi el nom que vulgui, i com a picoteo és deliciós, tan calent com no gelat, no us ho mengeu gelat, però sí pot ser gairebé fred, o sigui que aquest vespre feu-ho davant i poseu-ho davant de la tele i desapareixeran amb qui veieu la gala. I envieu-me fotos, per això. Què he fet? Fins ara ben poca cosa. Fa mitja hora que esteu esperant que passi alguna cosa i no està passant res. Estic ratllant, sí, hem de ratllar, però qui no té, si no és aquí, amb un processador. El Jorge, que actuarà després, ha portat un processador que fas tres crac, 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 i t'ho pica així, d'acord? Tinc aquí pastanaga i bròcoli, que són verdures habituals a les nostres mercats, que es troben tot l'any, malauradament, malgrat perquè tenen temporada, però això de les temporades se'ns ha... Com es diu això? Se'ns ha desmadrat un palet, però són ben habituals. I per una altra banda tinc allà, i ara us ho ensenyo, perdona, porto cap aquí, un carbassó ratllat. Per què ja el tinc ratllat, el carbassó? Us explicaré. Si hi ha una cosa bonica, emocionant i divertida
dels productes naturals és que cada dia són diferents. Llavors, tu has d'interlocutar amb els productes. És a dir, no manes tu, mana el producte. Llavors, tu te'l mires i dius, què, xatuc? Avui de què vas? Sí. A mi m'agrada perquè mai puc estar tranquil·la. Jo li dic al personal de casa, escolta'm, posaràs un carbassó i el carbassó és de pam o de metro, saps? I dius, me caso amb l'olla, perquè clar, el tio fot el carbassó igual, sigui de pam o de metro, i per tant el món natural és així d'imprevisible. Aquest és un carbassot, no un carbassó, un carbassot, és molt gros. Llavors, quan més gros, més aigua. I per fer aquesta recepta, l'aigua és una miqueta... no ens interessa massa, vale? D'acord? Per tant, jo què he fet per intentar evitar al màxim l'aigua? Doncs el que he fet ha estat ratllar-lo amb una mica de temps, fa un quartet d'hora, 20 minuts, i he posat una miqueta de sal, que així ja veureu que no afegeixo més sal, és igual que sigui una mica poc salat, o sigui que no tingui molta sal, és un avantatge, perquè hem de procurar recuperar el gust natural dels aliments i la sal sí que els potencia, però molta sal ens els enganya, saps? I el que he fet és posar-ho en un coladoret moníssim i amb aquesta sal el carbassó ha anat traient la seva aigua. Què us descobreixo? Res, però hem vingut aquí a animar-nos a cuinar, eh? Tampoc d'això. I ara premo una mica per intentar... També ho pots fer amb la coixinera aquella que es va trencar, que te l'has transformat en draps, doncs també et servirà, eh? Amb drapets de cotó, també el poses... No, Ecos, no us ha passat això de les coixineres? Sí, home, sí. Brodades, de l'aixovar. Les que ja farem 30 anys que ens van fer l'aixovar se'ns trenquen, i llavors tenim un calaix ple de coixineres. Brodades, eh? La mare va ser molt hàbil, perquè el meu home de cognom comença a parar. I llavors ens va brodar les coixineres AP, que és el meu cognom, i va dir, però si mai d'això ja tens A d'aparellada, saps? La mare, que era molt hàbil, diu, jo en realitat l'aixovat el faig per tu, no per vosaltres, eh? Però això he posat AP, saps? I així, si mai res no passa, jo dic, mare, quina manera tan maca de donar-te, de portar-te a l'altar, no? Ja preparant el siguiente paso. Coita, vale, mireu, ara us ensenyo aquí la quantitat d'aigua, no sé si es veu, ah, sí que aquí hi ha, veus, força aigua, aigua i també sal, aquí s'ha endut també la sal, vale, per tant, jo ara el que faig és incorporar-ho i us recordo, doncs, el que hi hem posat, simplement hi hem posat, doncs això, pastanaga, mira quin color tan bonic, és que ja te'l menjaries així, és que de fet ja està, això ho incorpores amb una amanida, ja ho tens, ho incorpores amb una pasta, ja ho tens, amb un arròs, poses aquí un parell d'ous, una mica de nata, doctora, perdoni'm, m'ho permetrà o no? Una mica de nata. M'ho permets o no? Una mica de nata. Ho diem ràpid, una mica de maicena, ho fots al forn i tens allà una cosa que en diuen els italians, en diuen... Com en diuen? Aquestes truites... Ah, ja no em surt. O un tipus de quiche, un tipus de quiche, si ho poses a sobre d'una pasta de fulla, una pasta brisa, o... Ai, no em surt. Aquelles truites que fan d'espaguetis als italians. Què es diu això? Una fritata, bravo! Aplaudiment. Qui ha sigut? Faig així, se me'n va tota la d'això. Bueno, ole, fritata! Molt bé, bravo, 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 bravo. Bravo, és que en realitat és com els mags, saps els mags? Que sempre tenen una persona compinxada. Doncs jo també tinc una persona compinxada. Sal no n'hi posaré, però sí que donarem peu a l'alegria, que és el pebre negre acabat de moldre, vale? Vinga, això tira, no cau, no? Està obert? Bueno, sí. Vale, acabat de moldre, perquè el pebre no només ens dona malícia, intensitat, punt d'àlgid de picor, sinó que és molt aromàtic. Ara bé, si el pebre està molt, el que passa és que perd els aromes. Va perdent els aromes i llavors és una pena perquè et perds una part molt important del pebre, no?
Per tant, pebre acabat de moldre sempre. Però no sé què li passa... Bueno, és igual, així em poso menys. Vale. Què més hi posarem aquí? Ara ve el moment de fer la barreja, perquè això ho passarem per la paella. Farem la barreja i... Espera, si m'hi cap això aquí. Ah, sí, que xuli. Molt bé. Què hi posarem? Hi posarem un ou, vale? Vinga, som-hi. Bueno, no acaba d'això, però és igual, només faltaria. Ai, cuita. Vale, què més hi posarem? Ja veieu que la cosa va de que... Intuïtiu, eh? De fet, en posaré dos, perquè déu-n'hi-do l'alegria que hi he posat aquí de gènere, eh? Vale? Un o dos ous, o un ou i un rovell, també. Ah, no sé si posar-ne o no posar-ne. Va, deixem-ho estar. Ara hi posarem... Deixa'm anar a buscar una cullereta. Formatge parmesà. Però està permès una mica, eh? Vale, barregem. Posarem una mica de farina. I amb això ja ho passarem per la paella. Això serà la recepteta que farem avui. Ja veureu que és superràpida i superbonica i superbona. Vale? També aquí dintre, jo què sé, si vols posar-hi orenga, herbes, no sé, a veure què més. I ara hi posaré la farina, vinga. Vale? Una mica de farina perquè m'enganxi. Bueno. I ja... Vale, ja tenim la massa, la pasteta, d'acord? Farina, maicena, si hi ha algun intolerant, algun celíac, perquè per poder-ho adaptar també funciona. Maicena només has de tenir en compte que és molt absorbent i llavors, doncs, bueno, potser un segon ou ens hauria anat bé. Saps què? Hi posaré una trou, vale? Bueno, no hi posaré un ou, posaré, com us he dit, hi posarem un rovell. D'acord? Així, doncs... Vale, tema els rovells. Quan nosaltres agafem... Mira, ara m'ha anat bé per parlar d'això. Quan agafem les dues closques i anem fent el trasbassament, tu veuràs que els cuiners, amb la mà molt neta, sempre ho fan amb les mans, no sé si us heu fixat. I és per precaució, per una qüestió de seguretat alimentària. Perquè si l'ou tingués una salmonella desenvolupada... la salmonella està aquí fora, fora de la closca. El trasbassament fa que estigui més en contacte. Normalment, la salmonella que contenen els ous a nosaltres no ens afecta, només és quan es multiplica, no? I en aquest cas, doncs, és quan ens fa mal. Però sí que és un dels temes que hem de tenir en compte. Tot i això, com que això anirà al foc, tampoc ens passaria res, perquè la salmonella es destrueix amb la cocció. Vale, vinga, ja ho tenim, això. Molt bé. En retirem. Rento mans. I ens hi posem. Recordeu que no hi he posat gens de sal. També el formatge parmesà també fa la funció de sal. O sigui que ja estaria, eh? Vale. Molt bé, doncs vinga, anem a veure si ens en sortim amb aquest foc. Aviam, funció, cap amunt. Sí, és el clàssic, eh? Que no m'ho he mirat abans, però ha de ser fàcil això, no? Ja està, ja ho tinc, guaita, guaita, no? Ja està, ja està, ja està, ja està. No, no, és que jo vull guanyar, sempre. Sempre vull guanyar, sempre vull guanyar. Sí, sí, és com una... Lo de la cuina a vegades té com una miqueta de... A veure qui guanya, sempre jo, sempre jo. A vegades me'ls miro els aliments i penso, i els hi dic. Tu, que sàpigues que guanyaré jo, eh? O sigui, no ens hem de desanimar mai. I si una cosa no ens acaba de sortir com nosaltres la teníem pensada, doncs sempre li podem canviar el nom al plat, saps? Si avui no ens surt gaire bé, direm que no, jo no volia fer les hamburguesetes, volia fer una truita, ja està, i tothom content. Eh? Li canvies el plat, això ho hem fet tots els cuiners professionals, perquè tu no sé si saps quin és l'animal més ferotge de la fauna urbana, no sé si el coneixeu. Jo el tinc molt a prop, es diu client amb gana. El client amb gana fot una por terrible. Fa molta, molta por. Llavors tu, escolta'm, quan saps? El que has de fer és procurar
sempre que surti algo, saps? Que surti teca. A vegades doncs les coses per qüestió d'estrès, de volum, del que sigui, doncs la cuina no rutlla com voldries, no? I el client et va mirant, i cada vegada aquells ulls més penetrants, saps? I arriba un moment que dius, traiem-ho ja, hosti, que no m'ha lligat l'allioli, doncs digue-li allioli negat, tu, però fora, saps? Aquí han sortit els grans plats de la cuina professional. L'allioli negat, vale. Molt bé, doncs vinga, a veure si ens en sortim. Vale, ara sí que es veu que... Sí que és veritat, que una cullera m'haguera anat la mar de bé. Farem amb una cullera gran, agafarem una porció, vale, i la posarem rodoneta en la paella. Vale? La posarem amb la formeta que ens convingui. Vosaltres a casa ho heu de fer amb una cullera normal, no cal que ho feu amb el cullerot gran. Vale? Vigilem el foc, que si no se'ns cremarà. Aquesta és la típica cosa de quan no coneixes la cuina, saps que sempre acabes, que sempre tens aquests sustos. Comencem amb el foc una mica lent, vale, perquè ja noto així que comença. Ja està a 400, jo penso... Ah! Tingues un Jorge saludable a la teva vida i tot fluirà, vale? Vinga, va, aviam si aconseguim. Ara el que farem serà prema un palet per tal que es faci la formeta, fas la teva formeta, t'entretens una mica, això també al forn també funciona. O sigui, això funciona sempre, no té cap dificultat, ja veieu. Hem vingut aquí a fer coses reals, coses que no tinguin dificultat, que es puguin fer ràpids i efectivament a casa, Recordem que hi hem posat aquí carbassó, pastanaga, bròcoli, hi hem posat també... com es diu això, formatge parmesà, un ou i farina. No hi he posat sal perquè, malgrat pugui quedar un palet soso, jo ja n'havia posat força en el, com es diu això, en el carbassó i pretenc que es mantengui el sabor original. També per altra banda, doncs també tenim el formatge parmesà que augmenta la sal i després la salseta que hi farem. A veure si podem girar-ho amb garanties i seguretat. Ja heu vist que no he pesat res, vosaltres ja ho anireu trobant. A veure si tenim sort i no se'ns desenganxa. No. Vale, perfecte. Ens ha quedat. Veus? Ara amb aquests primers... Dic, ai, calla, que a mi em sembla que m'han quedat massa tous. Cap problema. M'han quedat un palet massa tous. Que ens ha passat això, cap problema. Ho incrementem una miqueta més de farina i amb això ja ho tindrem resolt. Vale? Per tant, no ens desanimarem, sinó que el que farem serà anar-ho provant i anar-ho adaptant. Vale? Farem així, incrementem una mica més de farina i... Vale? I ara li donarem la volta a aquest, a veure què tal. Estupendo, aquest ens està quedant estupendo. La cuina fa baixada, és molt simpàtic, i l'oli va cap aquí. No? Ho esteu veient, tot això? Els meus patiments els esteu vivint en directe? Vale. Sempre és maco patir davant d'un grupet així, de possibles clients, perquè vegin com... I de clients. Petó l'Ester, que m'ha vingut a veure. Maquíssima. Bueno, i a totes, A tots i a tots. Guaita. Bueno, han quedat amb la seva formeta, diguéssim, alegre, però ja hem vist una mica el sistema, no? Vale? Algú vol pujar aquí a passar-s'ho bé? Olsa, que maco, que bé! Va, puja... Ui, vols dir? No sé. És que algú i un altre que vingui a ajudar-te, no? Bueno, un altre que sigui una altra edat. Ada, per què et fots amb lios, perdó? Algú altre que vingui aquí a donar un copet de mà al personal? Ara! Molt bé, ens faltaria un alçador, cosa que no tenim. Treu-te això, treu-te la... Ah! Ah, sí, goita, a veure què dius. Que jo faig dinars a casa meva. Balsa! Bueno, doncs ja ho heu vist, això, La qüestió es basa en... Ara aquell, m'encanta, O sigui, no em pot agradar més això, Aquesta situació m'encanta. Però allò que deia l'Eugenio, hi ha alguien más, no? Però bé, bien, bien. Però m'encanta, vale.
Mira, ara jo aquests te'ls rescataré, vale? I els posarem ara per ara en aquest plat i després ja ho farem el plat bonic. Vale? Ha portat un alçador amb rodes. Això pot ser, pot acabar sent... Bueno. Prepareu els mòbils, que aquí surt un meme, eh? Aquí tenim garantit el meme, eh, família? Ui, els donem per bons? No, li donem una miqueta. Ara ho he fet massa fluixet, veus? I ara hem de pujar. I ara m'has de dir quin és el plat que tu cuines a casa. Pues faig amanides, truites... I ara els dic que aniré a fer amanides de pasta. Veus, està, com que està bastant imbuïda amb el tema clínic obert, no s'ha atrevit a dir-lo de les pizzas. Ha dit només amanides i ha pensat, quedem bé perquè si no fotem en l'aire tot el tema, eh? Vale, ja ho tenim això, vinga. Vale, ho heu vist o no? Sí o què? És qüestió d'agafar... Mira, mira quin coloret més maco, vale? És qüestió d'agafar la culleradeta, vale? I llavors ja veus que pitjor... O sigui, més deformat que jo no ho pots fer, eh? O sigui, que la cosa va de real cooking, que diuen, o real food, o no sé què. Guaita, jo tampoc vull... Ha de quedar cuit, perquè hi ha una farina, evidentment, vale? Però ara baixem una altra vegada el foc. Això és anar jugant amb el foc, fins, sobretot si no el coneixes gaire, vale? I intentant cuidar la paella, eh? Tiqui-tiqui, eh? O sigui, aquesta pala és molt còmoda, però hem de procurar no ratllar la paella, vale? Vale? Vinga, som-hi. A jugar, sí o què? Estàs atent, eh? Vale, sí o què? Espera, que vaig a fer una cosa, que és remenar una mica més perquè veig aquí. Vale, som-hi, espera. Vaig a baixar-te una mica el foc, a 400, vale? Perquè doncs, d'entrada no se't cremi, vale? Vinga, va, que ja tenim el foc a punt. Vinga, nena, agafem una cullera d'aquesta mida, vale? No et cremis, eh? Vale? Atenta quan treballeu amb nens, sempre, sobretot, una cosa molt bàsica, però que hem tingut molts ensurts, és que la pala estigui, o sigui, la pala, el mànec estigui aquí, eh? Perquè si està aquí, molt probablement pot passar això i és una mica perillós. Val? Agafarem una mica d'oli. Jo havia fet moltíssima cosa amb nens, m'ho havia passat molt i molt bé. És un món extraordinari, la cuina amb nens. És molt i molt divertit. No s'han rentat les mans, però... Bueno, va, vinga, va. Mentre això passa... Molt bé, oh, oh. Molt bé, tu, molt bé, estupendo. És meravellós. Oh. Sí, agafes la d'això, vale, ja ho has vist. Ja li he posat a foc. Donar-li la volta té la seva història. Però ja ho farem, ja ho farem. Mentrestant, jo vaig a fer una salsa. Ara torno a ocupar el meu lloc. Anem cap allà amb l'alçador, amb rodes. Agafo aquí. Tens això per donar-li la volta? Això, quan dic això em refereixo a una pala. Molt bé, molt bé, molt bé, m'encanta, m'encanta. Això sí que és real, eh? Aquí no hi ha ni trampa ni cartó. Això ja està, això també, o sigui que m'ho enduc a rentar aquí. Això ja està, ho deixarem perquè fa maco. I ara farem una salsa molt senzilla i també interessant, que és a base de tonyina, vale? D'acord? El que farem serà... Vale, ara hem de veure si... Perdoneu, eh? Ara sí que ja... Ara. Oh, oh, molt bé, molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. El que farem serà que aquest el portaré cap aquí, vale? Perquè ho tinguis així, i així pots treballar més còmode. O sigui que no hi ha excuses. Agafarem el túrmix i el que farem serà barrejar. Ara li has de deixar... Com et dius tu, petit? El Gerard també ha de fer alguna cosa, eh? Deixa-li posar... L'última cullerada, li deixes posar o què? Sí, però deixa posar. Ah, molt bé. T'ajudo? Això són les típiques mares que diuen anem a cuinar, nens, anem a cuinar junts. I es passen tot el rato. Que si cau un ou, que si no sé què. Jo me'n recordo, els meus fills van dir que al final, mare, deien, vés-te'n ja, perquè estàs patint, estàs neguitosa. Vale, això lluny de les criatures, vale? I ara el que farem serà... Un moment. Que em rento mans per canviar de cosa. Ai,
Ai, Gerard, aquí ja per l'olor m'està indicant que hem de donar-li la volta. L'olor m'indica que li hem de donar la volta. Un moment. Espera, Gerard, que li dono la volta, vale? Sí, ara, saps què farem? Vale, bueno, ánimo, va. Confiança. Ole! Hombre! Ho heu vist, això? Ho heu vist, això? O no? Torna-hi! Vinga! Ho heu vist, això? Quin alumne que tinc! Ja ve presa de casa, eh? Però quin alumne que tinc! Això és el típic dels mestres... dels mestres, no, de... Saps? Quan venen apresos et t'endús el mèrit, tu. Molt bé, com et dius? Marçal. Un 10, estupendo. Marçal, un 10. O sigui que amanides i què més m'has dit? I truites, després també faig ou ferrats? Sí. Qui són els pares per treure'ls la custòdia? Avisarem a drets socials, perquè què és això de que el Marçal faci ous ferrats? Locus! Aquí. No per l'ou ferrat, que em sembla extraordinària. Potser ho fas a la paella, directament. No ho fas amb molt d'oli. L'ou ferrat és una de les delícies d'aquest món i de tant en tant, sucat amb un bon pa, és una meravella, que són d'aquests plaers que ens hem de permetre de tant en tant, perquè són una meravella. Però si vols tenir la textura, tenir la il·lusió de l'ou ferrat, el fas amb un ditet d'oli, amb unes gotes d'oli a la paella i també tens la història. Però un ou ferrat d'aquells fregits... Vale, heu vist que he posat una mica de tonyina aquí i ara el que hi posarem... Ostres, però que bé, Marçal, que bé. I ara el Gerard també hauria de fer-ne algun, eh? El Gerard n'hauria de fer algun. I ara què hi posarem aquí? Has vist quina estratègia jo per evitar que em mireu a mi? Estratègies que tinc jo aquí. Ara jo he portat una maionesa comprada. Ja la podem fer, però si és per qüestió de moviments i tal, o la fas amb ou pasteuritzat, o la fas amb ou dur, que és extraordinari, fàcil i a més, i més segur, o compres una maionesa de confiança, que t'agradi, que et doni confiança, i perfecta, no? I ara crec que jo tenia per aquí... Espera, no, torna aquí, home. Li donarem una segona volta, perquè ara estava molt fluixet. Sí, dona-li una segona volta, sobretot aquests. Tercera ja? I aquest ja el podrem treure, però el traiem un a un, i ara en Gerard te'n farà un. Aquest ja el podem treure, vale? Aquest no, perquè aquest no està torrat, l'hem de torrar una mica. On he deixat la... Heu vist per aquí la... Sí, l'espàtula... Ah, la té el Marçal, vale. Vale, bueno, doncs ho farem així. Ho farem amb una cullera petita. Vale, hi posarem la maionesa, o sigui, tonyina, maionesa, i el que hi posarem també serà formatge d'untar. On està la doctora? Oi? No. Vinga, va, formatge d'untar i ja ho tindrem. Aquesta barreja, vale, que passarem per el túrmix. Si veiem que ens ha quedat fluix de tonyina, li donarem un punt més. Vale? Si veiem que ens ha quedat poca tonyina... Vale? Però estem parlant de que estem fent un dip per avui per anar a l'Eurovisió, eh? O sigui que... Ja estem. Ja ho hem fet. Que hi ha tantes activitats avui al Clínic Obert que tinc masses competències. Tinc tantes competències que... Vale? Mira, perfecte, ja ho tenim, això, eh? Coita. Desendollem. Ja tenim la salsa. Ja ho has vist, quina senzillesa de salsa. Vale? I ara ja el que farem serà posar-hi una mica de pebre vermell. D'acord? Vale, tema pebre vermell.
El pebre vermell també té, totes les espècies tenen caducitat. Aquelles espècies que vau comprar al Marroc el 2011 ja no funcionen. Vale? O sigui, han perdut la seva gràcia, són pols. O sigui, quan anem de viatge ens emocionem en els bazares i hem de... Ai, fa olor, fa olor, fa olor. L'hem de treure. Marçal. Sí, carinyo. Té, jo t'ho poso així perquè tu vagis deixant aquí. Sobretot les que quan... Sí. Aquest... Ai, ai, ha sigut culpa meva això, eh? Dona'm, corrent-ho. Ha anat per terra. Que ha anat per terra. Una miqueta, encara... No, no em gravis com ho rento, eh? Ah. Vale, vinga. Això també ha anat per terra? No. Això no. Doncs va, vinga. Som-hi. Ai, ma... Vale, per tant, ja li posem el pebre vermell. El pebre vermell se sap que és vell perquè s'oxida amb facilitat, perd el seu color vermell intens. I ja ho sabem, que quan es fa vell... Quan es fa vell no només perden el color, sinó que també perden el sabor, l'aroma, que és la part més important, vale? De les espècies. Això ho barregem i ja ho servirem, d'acord? Ja ho tenim a punt. Ai, ai, Marçal, que no hem pagat el seguro. Vigila, eh? Servim ja? Vinga, perfecte. Goita, busquem una... Netegem això, netegem... On tenim el temps, el lloc del... Molt bé, molt bé. Què tal, Gerard? Com vas? Vinga. Fem-ho rodonet, fem-ho el màxim rodonet. Mira, amb aquesta espàrtula aniràs més còmode. L'hem de girar perquè... Ara sí que està fortet, deixem-ho perquè estava molt fort i aquest se'ns han cremat una mica. Però veuen que xulo, no? És que jo ja ho veig, eh? Nit d'Eurovisió amb les criatures a casa, ells preparant-se una mica el sopar, que xulo. I ara el que farem serà buscar un bol, potser és massa alt. Mira, jo m'havia portat un plat que el vaig a buscar. Ara vinc, eh? Que m'he portat un plat que és molt xulo. Ara vinc, eh? No marxeu. Estic venint. Que xulo, que bonics, que bonics. Veus el problema? Avui hem après una cosa que la temperatura, doncs ens pot trair, que hem d'estar pendents. Vale? Vinga, som-hi. Vale? Vinga. Apunta aquí, que ha quedat molt bonic. La nostra salsa per al nostre dip. Vale? Que dius, escolta, que el vull una miqueta més dens. Doncs si el vols una mica més dens, hi poses una mica més de tonyina, una miqueta més de formatge d'untar. Va, que us espero aquí, eh? Som-hi. Llavors, el que farem ara és... Ara ja, aquí hi ha una mica de guerra per agafar per les espàtules, però bueno. Aviam, Goita. Un. Tu, perquè ara ja estàs aquí dominant, eh? Dos. Ah, que és bonic! Ah, que sí! Hombre! Molt bonic, però més que bonic, molt emocionant, perquè ho hem fet entre tots. Ha sigut molt divertit. I a banda, així segur que els de casa ho acabaran... s'animaran a tastar-ho, segur. Però tot i això... el més important és que tenim unes verdures diferents, divertides, saboroses, amb poca cocció. Sí, a veure, aquest. Estic fent un càsting per posar-les aquí, saps? Aquest. Potser una mica més de cocció, és que tenim un... El que ens passa ara és que desconeix... Això està apagat? Sí, està apagat, rei. Jo no he tocat res. Ja, no, és que no ho veiem. Has de conèixer una mica els focs. Quan coneixes els focs a casa, els domines, ja després no tens aquests ensurts i ja estarà, o aquesta dificultat. Però hem volgut mostrar que tots ho podem fer, que sense masses no hem pesat res, ho heu vist, que no hem pesat res, que tot ho hem fet a ull, que ho hem fet molt ràpid, i que des de l'inici, i que són ingredients molt i molt habituals a tot a casa nostra. Vale? Ja està, goita, pam, pam, pam. I ara l'única cosa, si vols, per acabar-ho, poses una miqueta
De pebre vermell, una mica d'orenga, que no en tinc. No sé si hi ha orenga per aquí, per acabar de fer-ho més bonic. I ja tens. Vinga, qui vols que guanyi? Països Baixos o qui vols que guanyi aquesta nit? O Andorra? No es presenta, oi? Té una visió, una visió. I és per fer una cosa d'actualitat, saps? Marçal, tens l'honor. Bueno, ja ho heu vist, eh? Vale? Sí o què? Pim-pam. Vinga, ja hem acabat, eh? No sé què més explicar-vos. Ara, és que ens ho mereixem. Ens ho mereixem. I ha costat arrencar-lo. Ha costat arrencar-ho. Potser perquè no havíem fet una bona cloenda. No havíem dit adéu, que moltíssimes gràcies, que moltíssimes felicitats, l'enhorabona al Clínic per aquesta iniciativa tan i tan xula i tan necessària. I a més, participativa de tot, i oberta a tot el barri. Meravellós, oi que sí? Doncs un aplaudiment pel Clínic. On time, que m'havien dit 45 minuts. Sense vosaltres no ho hagués arribat a fer, que és fracassat sense vosaltres. Jo penso que qui es mereix començar són en Marçal i en Gerard, sí o què? Mira, i quina hora són? 11:45 ja s'està menjant les verdures, eh? Per tant, suca, suca. Ara. Vinga, suca i cap a dintre. Ah, que és bo!